La Diputació de Tarragona reforçarà el compromís amb el món local amb 16 línies de subvencions dotades amb gairebé 30 milions d'euros. L'objectiu és el de dinamitzar l'activitat i els serveis en un moment de reactivació econòmica. Es farà servir el règim de concurrència per a les convocatòries, de manera que els ens tindran les mateixes possibilitats d'accedir-hi. Les línies per a reformes d'habitatges públics i per fomentar l'ocupació són les que creixen més. També se n'ha creat una de nova destinada a inversions en equipaments culturals o d'interès ciutadà que compta amb un pressupost de gairebé 6 milions d'euros. Aquesta també era una de les peticions importants dels municipis, també de les entitats, perquè sí que en l'àmbit cultural finançàvem el que eren projectes d'activitats, però no finançàvem el que eren inversions. I les inversions també són necessàries en aquest tipus d'equipament.